ràpidament. La Diputació estem treballant el tema també de fiscalitat. Vale, molt bé. Molt bé, i això hi hem vingut a veure. Molt bé. I la pèrgola esta de la que tenia... Ellos saben fer-lo i reduir ja. Hola. Hola. Sí. Pues hemos pedido en el... Fora l'escola, perquè volem fer algunes millors. Sí, les que tenim, les classes... Aquestes actuacions serviran per a que els xiquets i xiquetes estiguin en millors condicions, i en concret per a Xirivella tots els centres educatius entraran en el pla edificant o en el pla de la Diputació, i per tant tindrem una millora evident dels centres. I així estem invertint, en aquest cas 230.000 euros per a poder fer possible l'eficiència energètica, perquè sí que hem pogut comprovar que les portes i les finestres estan més de 40 anys en gran part de les aules. I la col·laboració entre administracions vol dir que l'Ajuntament també va ficar molt de treball des del seu Departament d'Urbanisme, que farem molt a gust perquè és per el bé de l'educació dels nostres xiquets i xiquetes.